Seguim amb l'exercici de la selectivitat del social. Un altre exercici de funcions, optimització. A veure què diu. Aquest d'aquí, Ens diu que el preu en euros d'una pedra preciosa és 5 vegades el quadrat del seu pes en grams. O sigui, a veure, blau, sí. El preu d'aquesta pedra és igual a 5 vegades el quadrat del seu pes. El pes al quadrat. Si ho poseu en i i en x seria 5x al quadrat. On la i és el preu i la x és el pes d'aquesta pedra. Això és el que val aquesta pedra. Diu que tenim una pedra preciosa de 8 grams, té un pedrot de 8 grams, i que ens plantegem partir-la en 2 trossos. No sé. Diu quin pes ha de tenir cadascun dels trossos perquè el conjunt valgui el mínim possible. Bueno, resulta que això ho trenquem en 2 trossos. Entre els dos fan 8 grams i vull el preu d'aquesta cosa, el preu mínim. Mínim? El preu mínim? Bueno. La trenques per tenir els mínims ingressos? És raro, no? Tinc una pedra preciosa i la trencaré a 2 trossos. A veure com l'he de trencar per guanyar menys diners. No sé. Bueno, és igual. Anem a fer això al preu mínim. Bueno, doncs hem de veure quan passaria això. Això li podem dir... Per no confondre amb aquesta. Aquí deixem la P. El P. De pes al quadrat. Si aquesta pesa x, aquesta pesarà 8 menys x. Això està clar, no? Si entre les dues pesen 8 grams, si aquesta diu que pesa no sé quant, aquesta pesarà 8 menys no sé quant. Això, fins aquí sí, no? Llavors el preu d'aquesta cosa serà el preu total, serà igual a aquest pes, 5 per aquest pes al quadrat més 5 per aquest pes al quadrat. Ens ha dit això, no? Si el valor d'aquesta pedra és 5 vegades el seu pes al quadrat, doncs ja està. Aquí ara tinc 2 pedretes, aquesta pesa x, per tant 5x al quadrat, i aquesta pesa 8 menys x, per tant 5 per 8 menys x al quadrat. Ja està. Tinc el preu d'aquest conjunt, d'aquestes 2 pedres partides. Multipliquem això i ens diu que això ha de ser mínim. Derivem, igualem a 0 i comprovem que és un mínim. Com sempre, sí? El més difícil era, potser, arribar aquí. Ja heu vist que no era molt difícil, Anem a operar això una miqueta, què passa? Li direm i amb això per comoditat, perquè estem acostumats. Hem de fer això, no? Més 5 per... Això és un binomi al quadrat. 8 per 8, 64, menys 16x més x al quadrat. Qui no recordi fer això, que faci 8 menys x per 8 menys x. Ho sento. Una entitat notable, el quadrat del primer, menys doble producte primer del segon, més el quadrat del segon. Doncs ara que hem d'arreglar això una miqueta, 5x al quadrat més 5 per 64, no sé, 64 per 5, 5 per 4, 20, porto 2, 5 per 6, 30, 32. 320, menys 5 per 16, que són 50 i 30, 80, i més 5x al quadrat. Per tant, això ens queda i igual a 10x al quadrat menys 80x més 320. Aquesta és la funció preu. Derivem, igualem a 0. Sí, vinga. I prima és igual a 20x menys 80. Si això ho igualem a 0, 20x menys 80 igual a 0, em dona que x és igual a 80 partit per 20, que és igual a 4. Doncs aquesta pedra
ha de valdre 4 grams, ha de pesar 4 grams, i aquesta, 8 menys 4, també 4 grams. O sigui que si la parteixo en dos parts iguals, resulta que aquesta funció d'aquí doncs o té valor màxim o té valor mínim. No ho sé, he de comprovar si és un màxim o és un mínim. Sé que aquesta funció, quan x és igual a 4, té una recta tangent dependent 0, que això em detecta un màxim o un mínim. Com sé si és màxim o si és mínim? Bé, doncs, com sempre, tenim diferents formes de fer-ho. Una, argumentar que aquesta funció és un polinomi de segon grau, una paràbola positiva, el 10 és positiu, per tant, la primera forma seria dir que això és un polinomi de segon grau positiu, paràbola positiva, que és així. Per tant, això només pot ser un mínim. Val? Això és una forma d'argumentar-ho. Potser més potència seria fent la segona derivada, substituint el 4 a la segona derivada, a veure si em dona còncava o si em dona convexa, sí? Va, fem la segona derivada, doncs, que és fàcil. I prima no, i 2. Aquí tinc la i prima, La segona derivada és 20, que és més gran que 0, que em diu que és còncava, per tant em confirma que això és un mínim. Val? I la tercera forma de fer-ho, jo sempre, si és un polinomi, jo opto per aquesta. I la tercera forma de fer-ho, si aneu pillats de temps, doncs feu aquella la primera, perquè només explicant que és un polinomi de segon grau, que és una paràbola, i per tant només pot tenir un màxim o un mínim, si és positiva un mínim, si és negativa un màxim, també és perfectament vàlida si ho expliqueu bé. Va, i la tercera, doncs aquesta és una funció contínua, no té punts de discontinuïtat, per tant a l'hora de fer intervals només caldrà posar quan la derivada és igual a 0. Em divideix la funció en dos intervals, provar un punt de cada interval, el 0 i el 5, per exemple, a la funció, o si voleu més a prop, el 3 i el 5, és igual. Però en aquest cas, com que jo sé que és contínua, puc agafar el punt que jo vulgui de cada un dels intervals. A la primera derivada i comprovar si és creixent, decreixent, o decreixent i creixent, i si tinc un màxim o un mínim. Fem-ho ràpidament. Això seria i' de 0, que és 20 per 0, menys 80. Això és menys 80, que és menor que 0. Em confirma que això és decreixent. I ara faig i' de 5, que és 20 per 5, menys 80, són 100 menys 80, 20, que és més gran que 0, i per tant m'acaba de confirmar que aquí tinc un mínim. Perquè aquí decreix i aquí creix, tinc un mínim. Sí? Va. Doncs ja sé que perquè tingui la pedra valgui el mínim possible, l'he de partir per la meitat. Va. A veure què més pregunta. Diu que quin és el preu mínim i el preu màxim que pot valdre aquest conjunt. El preu mínim i el preu màxim. El preu mínim ja el sé. El preu mínim, el que hem de trobar, el preu mínim serà de... Ui, no he trobat. He trobat quan ha de pesar cada tros. Quin serà el preu mínim? Doncs ficant-ho aquí, no? Borro això d'aquí. Va, el preu mínim. Jo sé que preu és aquest surt d'aquí. Preu és igual a 10 per x al quadrat menys 80x més 320. El preu mínim és el preu quan la x val 4, que per algú hem fet la derivada, m'he igualat a 0 i hem comprovat que la x igual a 4 em donava preu mínim. Per tant, 10 per 4 quadrat són 16, menys 80 per 4 més 320
com que no tinc ganes de pensar, que dropo que soc, Va, això dona 160, però què valdrà això? 160 euros? Que poc, no? Sí. Però tant rotllo per això? 64, 65, sí, no va gaire. 160 euros. Bueno, 160 euros no està mal. Vale, això és el preu mínim. I el preu màxim que pot valdre això? Com ho sabrem? No ho sé. Com sabrem el preu màxim? Jo sé que aquesta funció és una paràbola. Més, no tan tancat. Sé que és una paràbola, preu. Sé que quan la x igual a 4 tinc un mínim, això és la funció preu, m'ho estic inventant, i això és el pes. Pes de x, d'un tros, i per tant de l'altre, sí? Val. Home, si aquesta funció talla a l'eix de les is, imaginem que talla, Si talla a l'eix de les is, imaginem que és així. Si talla l'eix de les is, aquí seria quan la x és 0, quan aquest tros és 0, per tant, això seria 8 més 0, voldria dir que la pedra està tota sencera, aquí tindria el preu màxim. Sí, no? Si resulta que talla l'eix de les is, fàcil. I com que les paràboles són simètriques, només caldrà fer aquí la mateixa quantitat perquè tindré l'altre punt, l'altre pes, que em dona aquest màxim. Heu entès la jugada? Vaig a veure, doncs, quan aquella funció, aquesta, talla a l'eix de les is. Sí? Va, fem aquí dalt. Quan talla a l'eix de les is? Quan la x és 0. La funció igual a 10x al quadrat menys 80x més 320 talla a l'eix i quan la x és 0. Per tant, la y serà igual a 0 menys 0 més 320. Val? M'està dient que la y valdrà 320 quan la x és 0. Per tant, una pedra pesarà 0 grams, aquesta d'aquí pesarà 0 grams i l'altra pesarà 8 grams. Vol dir que aquesta d'aquí no existeix. No l'he dividit. Si no la divideixo, la y serà 320 euros i aquí, què passa aquí? Quan serà aquesta x d'aquí? Doncs si hem quedat que són simètriques i d'aquí a aquí hi ha 4, d'aquí a aquí hi haurà 4, aquesta x serà 8 grams. Per tant, és l'altra solució que l'únic que em diu és que aquesta pesa 8 grams i aquesta pesa 8 menys 8, 0. M'està dient, és la mateixa solució, m'està dient que el valor màxim serà de 320 euros quan no la trenqui, si no la parteixo. O sigui, quan la x valgui 0, en la qual cosa no l'he partit, o que la x valgui 8, amb la qual cosa tampoc l'he partit. En aquest cas, aquesta valdria 0 i aquesta valdria 8, i en l'altre cas, aquesta valdria 8 i aquesta valdria 0. És el mateix, és la mateixa solució, però valia la pena fer aquesta explicació gràfica. Espero que us hagi entès. Seguim amb més vídeos aquí a Jai Mates.